Bé, bona tarda. Si us sembla, anirem començant. Avui tenim a la sessió científica la col·laboració de personal de l'Institut Guttmann, que els vam convidar i que molt amablement han acceptat a venir a donar-nos una classe magistral, que no pretenen que sigui així, sinó que sigui molt interactiva. No? Us presento el doctor Francesc Xavier Curià i tenim també la companyia de l'infermera, no? Que és l'Aina Hernández, no? I la terapeuta, que és la Sara. Vale? Començarem la sessió, està oberta a preguntes, no? I ens demanen que, a més, els interrompem tantes vegades com vulguem. No? Endavant. Doncs comencem. A veure, jo... Perdoneu que no em poso mai a darrere una taula, perquè això és una cosa que ho dic jo, i inclús jo a vegades esteu massa lluny, ara. Si estiguéssiu a casa meva, diria els de la primera fila, podeu passar aquí entre mig, perquè a vegades em posaria entre vosaltres. Jo el que us pretenc ensenyar una miqueta, som un equip potser una miqueta desconegut. De fet, nosaltres som un PADES, que ara canvia de nom, es dirà ERASE, que és un acrònim d'equip de suport especialitzat. Ens dediquem des de fa 50 anys, bàsicament, a grans discapacitats, amb discapacitats amb gran nivell de dependència. Vam iniciar bàsicament dedicats a la lesió medular, però avui en dia abastem pràcticament qualsevol origen, i l'únic que sí que ens acollim tradicionalment són casos complexes i que tinguin possibilitats de tornar a una vida gairebé normal. Jo d'una forma resumida, això de trànsit. Els pacients venen amb un problema, passen un o se'n van a una altra institució. No hi ha més sortit. Aquest és un... Dit això, us faré una petita presentació. Jo aquí ja us posaré una frase inicial que jo crec que em sembla que és molt important, que ja té molta antiguitat. Allò que fem repetidament és el que som. L'excel·lència, doncs, ha de ser... No ha de ser un acte, sinó que ha de ser un hàbit. Ha de ser el nostre hàbit. De què parlarem? Parlarem una miqueta d'allò. I al parlar de trastorns neurodegeneratius, que és molt extens, i en el qual, si us he de ser sincer, la potser més llarga que he fet ha durat més enllà de 6 hores, no crec que avui no ens doni temps per això, però evidentment tenim molts reptes. Quan els trastorns neurodegeneratius no són un problema mèdic, sí que ho són, però no exclusivament. És un problema assistencial, ben segur. Tenim nous reptes. I és un problema social, jo diria, cada mes, perquè l'estructura de la nostra societat ha canviat i ha canviat sensiblement. Dins dels problemes mèdics que tindrem, la xarxa hospitalària, no sé si és suficient o no suficient. Jo en aquest sentit he criticat sempre molt i obertament bona part dels polítics del nostre país, tant d'àmbit local com nacional, amb què tenen massa ganes de fer molts hospitals. Jo crec que moltes vegades el que s'ha de fer és posar l'assistència sanitària a l'abast de qui ho necessita. I això no es tracta de tensar l'hospital al domicili del pacient, sinó de facilitar que l'assistència i el trasllat sigui prou eficient. Això canviaria molt. Jo crec que això amb el temps, segurament, algun polític hi tornarà. Què és millorable? Ben segur. I probablement ens trobem, i suposo que vosaltres també viviu, un problema de sobreutilització del recurs sanitari. O un ús inadequat, a vegades propiciat per nosaltres mateixos, pels professionals, perquè és més còmode fer una visita curta i donar-li una sortida moltes vegades que fer aquella tasca educativa, que és el que hauríem de fer per millorar l'assistència de cara al futur. Que estem cremats? A mi especialment no. M'agrada el que faig, porto gairebé anys dedicant-me a aquest tema, però entenc que tinc molts companys que per l'excés de feina i per les poques recompenses que hi ha en aquesta àrea, a vegades sí que poden estar cremats. I una altra cosa que a mi m'amoïna molt és el fet que cada vegada veig massa medicina defensiva. Cada vegada anem més enfocats a creure en la tecnologia i passar una miqueta de contacte amb el pacient. En aquest sentit, amb una pacient
meva que ahir em recordava, diu, recordava un vell professor nostre, el doctor Pere Pons, que amb un dels residents en el seu moment, diria, passant visita, diu, què li passa amb aquest pacient? Diu, té això, els anàlisis, jo, diu, però què li passa amb aquest pacient? Diu, no, els anàlisis, la radiografia, diu, escolti, què li passa? Diu, no ho sé. Això és el que no pot ser, no pot passar mai. No pot passar mai. Com una altra cosa, i això també és de la meva joventut, quan era resident, que estan també un passe d'aquestes visites general, que era molt especial, passen els adjunts, un pacient que estava a la sala, doncs, de sobte havia empitjorat, l'operació no hi ha infeccions de la ferida, i tot capficant-se, i sento no fos un resident jove que diu, i no s'hauran constipat? Què dius, boig? Jo diu, escolti, home, almenys algú ha tingut seny i s'ha fixat i li ha preguntat què li passa. Perquè a vegades les coses són molt senzilles i es tracta de parlar. I potser moltes vegades no de parlar, sinó de saber escoltar, que és una cosa que crec que hem oblidat tots molt. Vosaltres, jo crec que aquí, i en el vostre, i en aquest entorn tan especial, aneu de saber molt, perquè és molt important veure i escoltar, sobretot amb la tipologia de pacients que teniu aquí. Dintre de l'àrea primària, els problemes que tenim són els mateixos. Per tant, les coses no han canviat. Han passat 40 anys, jo ara tinc a la ratlla 60. La medicina, jo diria que s'ha tecnificat, però no ha canviat excessivament. Hauríem de saber continuar fent el mateix. Quins problemes sí que crec que han de canviar? Hauríem de tornar a aprendre que no curem a ningú i hem d'aprendre a cuidar. Hem d'aprendre a donar suport. I això hem de fer-ho des del primer moment. Però sí que tenim una sèrie de reptes. Tenim un problema de l'habitatge. Sobretot quan un ministre ens diu que hem de viure en cases de 30 metres quadrats, això a vegades se'ns fa... Perquè poder-hi posar, tradicionalment, el nostre entorn familiar ha estat la família, ells, els fills, i amb els pares o amb els avis, que eren el pal de paller que ens donava continuïtat. Ara moltes vegades no tenim un pis on encabir-los. No hi podem cabre tots en el mateix. És un problema. Els membres de la família han canviat molt. Les dones, sortosament, no us heu incorporat a la penya. Però això també porta uns altres problemes de cara a la descendència i de cara als ascendents. El fiu de la nostra societat, que era bàsicament matriarcal, que la dona era el fiu a través de les generacions, està desapareixent i això és un problema. Les famílies monoparentals comporten un problema tant assistencial com social. Però cada dia són més freqüents. Jo crec que tothom hi té dret, però és un problema que hem de tindre en compte. I després el tema d'escala de valors. Primer molt el temps d'oci, el temps del nostre lleure, és important. La malaltia, procurem exportar-la. I quan diem malaltia, moltes vegades la mort. I la volem tecnificar i la traslladem a un centre, no la volem a prop nostre, no en parlem ni de la mort en el nostre dia a dia, i crec que no. Bé, una miqueta aquests són els problemes. I dintre de l'àrea social hem crescut en un món que l'estat del benestar progressivament semblava un espai de millora, però ara amb la crisi ens han canviat els papers. No tenim diners per mantenir aquest estat del benestar. Ens l'haurem de redissenyar. Per tant, què tenim i què tenim en relació amb la discapacitat? Un repte sanitari és que tenen que veure. Fins ara, quan jo vaig començar a dedicar-me al món de l'alergia medular, heu de pensar que el temps de vida d'un tetraplègic després d'una lesió variava entre 3 dies i 3 mesos. Avui a dia, un tetraplègic connectat a una ventilació mecànica fàcilment sobreviu 10 anys. Amb uns reptes i uns costos sanitaris que són importants. És a dir, la supervivència. Més, la gent amb una discapacitat... I no sabíem el que passava. Estem aprenent, inclusiu en el nostre entorn, què és el que passa quan envelleix. Envelleixen com nosaltres, però amb un altre ritme i amb problemes que són nous. Són com els de la gent gran, com els geriatres. Alguns sí, d'altres no. Que els hem d'anar descobrint pas a pas. I els avenços tècnics que fa, que a vegades jo diria també el mal ús de la premsa, o les notícies a vegades
excessivament esperançadores fan que tinguem massa confiança en els medis tècnics, que no sempre, no sempre ens ho resolen tot. Què necessitem? Sempre demanaríem tots més recursos, amb més diners podríem fer més, ben segur, però també podríem fer més segurament utilitzant millors recursos que tenim. I una cosa que jo crec que sí que s'ha perdut, encara que en algunes àrees sortosament veig que es recupera, amb gran esforç de professionals, jo diria gairebé ad persona, i és l'educació de la població, l'educació sanitària de la població. Fet que és molt important perquè no tot ho vulguem resoldre fora de casa, que hi ha coses que les hem d'entomar i cadascú de nosaltres ha d'entomar la seva part de responsabilitat, tant quan a professional com quan a usuari. El de l'estat del benestar jo crec que canviarà i hem d'acceptar que hi han d'haver canvis importants. I la filosofia de la vida, bueno, depèn del que cadascú pensi. Jo que sí que us recomano a tothom, siguin pacients o amics, pensa que cada dia és el primer dia i el darrer dia de la teva vida. Viu i disfruta amb fruició, gaudeix-ne, perquè no sabem el que ens passarà. I si penses cada dia una miqueta amb la mort, probablement la teva pròpia mort no et farà d'arribar de veritat. És filosofia personal? Potser sí, és un Gaudí Matías. Perquè sapigueu una miqueta què som, nosaltres vam néixer l'any 65, vam néixer amb un antic hospital dedicat, hospital convent, que s'havia dedicat tradicionalment a noies descarriades, que el van reconvertir durant les riades del 61, van acollir la gent que vivia a les zones de Rubí i de més durant de l'ANCE, o de l'ANFE, que es deia llavors l'Associació Nacional d'Invàlids Civils, de l'ANIC, perdó, els va acollir durant un temps i allà vam començar a tractar a la gent que tenia una lesió medular, que fins aquell moment en Espanya cadascú campava com podia, estava cadascú a casa seva d'allò. I el nostre primer director mèdic, el doctor Sàrries, que en pau descansi, que el dia que em va oferir la possibilitat de treballar amb ell, diu, si li agrada amb aquesta feina, diu, es quedarà tota la vida, si no, no durarà 3 dies, i tenia tota la raó. Em porta 27 anys o 28 ara. Ell anava a buscar els pacients a casa seva per poder-los dur a l'hospital i canviar el seu estil de vida, amb un objectiu i amb unes bases que tenien, que era convertir una gent que pràcticament tenien un nivell de deixalla social de marginats amb contribuïdors d'Hisenda, és a dir, amb gent amb capacitat de treball. En aquell moment se'ls educava sanitàriament, se'ls reformava, se'ls reconvertia la seva vida perquè poguessin ser independents i inclusiu se'ls formava perquè poguessin tindre un medi de vida, se'ls donava formació professional dintre el mateix centre. Actualment formem part de la XUP, i som un centre escrit amb una unitat d'investigació escrita a la Unitat Autònoma de Barcelona. Aquest és el nou hospital. Tenim un gran espai, estem tocant a Can Ruti, amb un espai molt bucòlic, gairebé com aquí, potser una miqueta més verd, com vosaltres, aquest és el pati, també tenim alguna font i alguna història més. Som el centre de referència a Catalunya pel tractament de grans discapacitats i traumatismes cranoencefàlics o lesions encefàliques derivades de qualsevol altre origen que condiciona una gran discapacitat d'origen física. I, bàsicament, aquest és el perfil d'usuari que tenim. Lesions medulars que, sortosament, jo diria que van de baixa. Van de baixa com a causa d'accident de trànsit, encara que encara n'hi ha, però, en canvi, estem vivint un repunt de lesions medulars de causa tumoral, vascular i postquirúrgica, perquè la gent a vegades es somet a intervencions quirúrgiques que no són estrictament necessàries o que moltes vegades també els professionals no hem advertit del risc que aquella intervenció pugui arribar a condicionar una lesió secundària de tipus neurològic. El dany cerebral és molt important, inicialment sí que ha estat donat amb escreix, així com la causa, les lesions medulars han disminuït, els traumatismes cranoencefàlics han augmentat, fruit d'accidents de motor, de bicicleta, esportius, de tota mena.
qualsevol altre dany cerebral no traumàtic, sigui tumors, accidents vasculars cerebrals, en aquest ventall el que comporta la xarxa un topall d'edat, és a dir, de gent jove amb possibilitat de retornar a la seva vida anterior, i també el clínic tota mena de malalties progressives que són, diria, les grans marginades o abandonades, des d'una esclerosi múltiple, l'esclerosi lateral amiotròfica, la taxa de Friedreich, el Huntington, les distròfies musculars diverses. Una miqueta aquest és el nostre detall d'actuació. I dintre d'aquest entorn, fa 16 anys, o 17, ja va néixer, un PADES especial. No som un PADES, som un PADES de suport. Ara ho canvien el nom, es dirà equip de suport especialitzat, però és un PADES veient que la gent envelleix i surten problemes nous, que tota la gent que té un problema neurològic no ho podem acollir al nostre hospital, per tant, hi ha coses que s'han de fer o a casa o s'han de fer a un entorn sanitari més proper, i que cada vegada teníem més demanda, una demanda que no podíem cobrir amb els llits que podíem gaudir. La nostra població, bàsicament, són grans discapacitats, que tenen necessitats complexes, sempre hem d'estar en una situació estable, és a dir, ni algun moment, com a hospital de rehabilitació, ni al PADES, el que podem tindre són pacients que tinguin inestabilitat hemodinàmica o tinguin problemes molt actius que necessiten d'una assistència mèdica constant. Aquest pacient, per definició, ha d'estar en un hospital o en una UCI, allà on li pertoca. Els visitem, tant al soci sanitari com a casa, com a UCI, si tenen previst que aviat en sortiran, com en col·laboració amb els equips d'assistència primària que tenen un problema i els hi donem un cop de mà. Nosaltres som, bàsicament, un metge que soc jo, una o dues infermeres, una terapeuta ocupacional, treballadora social i una administrativa. Aquest és l'equip bàsic, encara que disposem, i podem gaudir, com abans li comentava la doctora Grau, de tot l'equip de suport de la casa, que si ho necessitem ens el podem emportar, no tots de cop, però donant un, ens el podem emportar de visita, a visitar a la capçalera del pacient o al centre sanitari on estigui per resoldre aquella necessitat específica que hi ha. Tots tenim experiència llarga en temes de neurorehabilitació i el que busquem senzillament és millorar la qualitat de vida i promoure que la gent pugui tornar a treballar. A treballar o a fer una vida com més normal possible dintre del seu entorn habitual. Per tant, ens movem una miqueta en aquest àmbit. El que busquem és facilitar la reinserció quan es tracta des d'un hospital o des d'un soci sanitari possibilitat de tornar a domicili, valorant, en tot cas, quines adaptacions s'han de fer al domicili o en què podria millorar, quins canvis en el seu entorn podríem implementar perquè ell pugui tornar a casa, aquesta persona, donant educació sanitària al propi pacient i a la seva família o cuidadors perquè en pugui tindre cura, és a dir, fent aquesta transmissió de coneixement, i en alguns altres casos, i això més relacionat amb vosaltres i amb l'entorn sociosanitari, facilitar la continuïtat de cures, és a dir, el pacient que surt de casa nostra, que no ha acabat tot el seu procés o queden problemes pendents, que puguem fer un seguiment mixt, que no, és a dir, que bàsicament que no ens fotem d'hòsties uns als altres, que no ens trepitgem els galindots i ens fem mal, senzillament en benefici del pacient. Donar formació quan és necessari a d'altres professionals en àmbits que són molt propis de la nostra formació, com abans comentàvem amb el programa Helena, vull dir, canvis com poden ser una sonda suprapúbica o temes molt específics relacionats amb peculiaritats dels pacients oncològics, que són fàcils de resoldre en el propi domicili o a la capçalera del pacient i que habitualment, dintre, fora del nostre àmbit, es resolen enviant el pacient a l'hospital. És a dir, utilitzem els recursos adequadament i jo crec que ningú, o ningú almenys em semblaria que li hauria de desagradar saber-ne una miqueta més per ser una miqueta més hàbil per resoldre un problema. A vegades també tenim companys que no volen saber-ne més. Si teniu algun problema, som un consultor de referència especialitzat en totes aquestes àmbies, és a dir, que preguntar què podríem fer en un determinat cas, ho podeu fer-ho sempre, i
participem habitualment en la formació dintre del nostre àmbit arreu de Catalunya amb la resta de professionals. Estic a sessions com la d'avui no, o més específiques es poden fer en tots els àmbits del que nosaltres coneixem. Com es contacta amb nosaltres? A través de la web, per telèfon o per correu electrònic. Som molt assequibles. Jo sóc el més perdut. Sóc el més perdut perquè tinc moltes funcions en aquella casa i a vegades es fa molt difícil. Però tinc, sortosament, dos companyes o tres o quatre que sempre n'hi ha alguna que està en el despatx, en el telèfon, que es miren el correu electrònic cada dia, que jo no me'l miro. Jo me'l miro quan me'n recordo, quan tinc temps, i llavors donen resposta i em recorden a mi contínuament que les coses que haig de fer. Sort en tinc i molt, molt que els hi agraeixo. I donem una ràpida resposta, però no fem mai res per fer una consulta o alguns trucs que ens demanen algun lloc i el que negociem és senzillament una visita conjunta amb els professionals que atendran el pacient. I la resposta sempre és el professional, que serà el referent o serà el transmissor fins al pacient. Nosaltres l'actuació directa, si és possible, la deixem sempre a les vostres mans. És a dir, en aquest moment què ho faré? Pues, arribat el moment us faré un suggeriment en un determinat cas. No vol dir que allò hi hagi d'anar a missa. Aquell és el nostre pensament. Si l'agrada us compartir, us he convençut, i ho vol tirar endavant, dur a terme, us continuarem, a veure, us continuarem donant suport. I si voleu fer tot el contrari, també us continuem donant suport, no hi ha cap mena de problema. No ens barallarem per això, però la decisió final és vostra, és la del professional, a la proximitat del pacient, que és el que pren la decisió final. És com tindre una segona consulta, i després d'aquesta segona consulta la decisió la pren. El seguiment el fareu vosaltres, el professional que estigui a la vora, i nosaltres sí que demanarem en tot cas fer un seguiment a distància per tindre alguna mena, un mínim de contacte. Per tant, a modo de conclusió, només diria, ens sabeu que teniu a la nostra disposició, no us costem ni sí, més enllà de la trucada, i si ens voleu tastar, estem a la vostra disposició. Això és una miqueta, seria el pastís inicial. Què necessitem? Que el pacient que ens consulteu tingui una lesió neurològica. És l'únic condicionant. No hi ha ni condicionants de sexe, ni edat, ni d'origen, ni de situació. L'únic que sí que ha de tindre, que és l'únic que ens condiciona a nosaltres, que ha de tindre una lesió neurològica. Si no té una lesió neurològica, no entra dintre el nostre àmbit. I una lesió neurològica que afecta les parts nobles del sistema nerviós. És a dir, una radiculopatia, un problema de mal d'esquena, una hèrnia discal, és una cosa que pertany i toca a un servei de traumatologia o de neurocirurgia, no ens toca a nosaltres. Una lesió medular, un dany cerebral, un ictus, una malaltia progressiva. Malalties poc clares o mal diagnosticades o amb diagnòstics incomplets podem a vegades ajudar a aclarir-ho perquè hi ha una sèrie de malalties orfes o poc conegudes que probablement nosaltres en tinguem una certa concentració. Jo en aquest sentit sempre m'ha cridat l'atenció que jo vaig entrar fa 26 anys i penseu que un dels primers estudis que vaig fer en aquella casa, perquè em va cridar molt l'atenció, és sobre una malaltia que no és infreqüent, que és la síndrome de Guillain-Barré. És una polineuropatia. Però que em va cridar molt l'atenció que tots els que teníem en aquella casa estaven malament. Però clar, és que teníem el pitjor, els que van bé, al mes estan a casa seva. I els que no van bé, al cap d'un mes estaven a Goodman, els teníem tots, i teníem una barbaritat. I sí que m'ha agradat, és una miqueta, és aquesta curiositat, que a vegades hi ha elements o malalties o processos que estan o infradiagnosticats i es queden una miqueta aparcats, diuen, no sé què fer-ne. Escolta, parlem-ne, potser jo puc veure alguna cosa que tu no pots veure perquè n'he vist alguna altra, ni més ni menys. Jo diria que què mirem? Bàsicament, com a necessitats, bàsicament, vull dir, això són una miqueta les nostres àrees bàsiques de treball. El tema de respiració, que té molta importància tant amb la lesió medular com amb les malalties progressives. Temes relacionats amb la nutrició i els esfínters.
Jo crec que són importants, no tot es resol amb una sonda vesical col·locada, sinó que hi ha d'altres eines de tractament, tant de tipus medicamentós com instrumental. I uns altres temes com la mobilitat i la comunicació, que en molts casos són molt importants. Amb grans discapacitats, el fet de que un es pugui comunicar o pugui sortir al carrer pot suposar un canvi substancial en la seva qualitat de vida, ni més ni menys. I a vegades es tracta senzillament de trobar l'eina més adequada perquè pugui complementar això. Hi ha casos on no es podrà fer, no es podrà dur a terme per qüestions gairebé bàsicament econòmiques. I on ho farem? Pues en el centre societari o en el domicili. Analitzarem sempre en l'entorn emocional la competència dels cuidadors i el risc de l'educació del cuidador. Abans us parlava, dic, bueno, un pacient amb una lesió medular dependent de ventilació que pot sobreviure 10 anys a casa seva, 10 anys vivint pràcticament amb el que és una UCI muntada a casa, suposa que si per un professional sanitari això és un estrès brutal, per una família, per àmplia que sigui, ha de ser ha de tindre moltes possibilitats de claudicació. L'estudi econòmic i cultural procurem respectar-lo al màxim. L'economia perquè això és el nostre condicionant. I la cultura, perquè jo diria, més que la cultura, jo diria les ètnies o els costums que estan canviant amb la nostra població i que a vegades ens suposen un repte o una dificultat afegida. Una dificultat afegida que no sempre li podem donar la millor sortida. Dintre els programes, el que busquem bàsicament, què fem una rehabilitació? Rehabilitació, i això no m'encanso d'explicar-los, sobretot als pacients i recordar-ho als professionals, rehabilitació és aprendre a viure amb el que tenim. No és curar res. El que de curar ho fa la natura, ho fa el propi cos. Nosaltres és a viure amb el que et queda. Reconvertint les funcions, millorant-les, fent que siguin practicables, però està tant que et queda. Què fem llavors? Aprofitar la musculatura que et queda per fer-la més forta, que et permeti fer altres accions. Educar els esfínters, això és una fal·làcia. No eduquem. Ensenyem a controlar el teu ritme de vida, o el ritme de vida del pacient, perquè sortir al carrer faci que no s'hi escapi l'orina ni tingui pèrdues evacuacionals en un lloc inadequat. Que si ho fa d'una forma real, farà que socialment sigui més acceptat. Eduquem, mirem de prevenir les complicacions, que són moltes, i eduquem bàsicament la família del cuidador amb aquests cuidadors. Jo diria que aquí hi ha alguns reptes especials, sobretot en l'àrea de dany cerebral, que és l'agitació i l'estrament. Això vosaltres, en alguna de les àrees d'aquesta institució, ho pateix ben segur. I el que busquem en aquest sentit és buscar sempre mantindre el màxim despertar, la màxima interacció amb el mínim de medicació. És a dir, la sedació del pacient ha de ser història entre nosaltres. I la ventilació mecànica, que és una de les meves funcions principals avui en dia, sí que és un repte, però també és una facilitat. I és permetre que un pacient sobrevisqui connectat amb un respirador i a més es pugui parlar i comunicar-se habitualment amb nosaltres, que no deixa de ser un repte a vegades difícil. I això és el primer que us diria. Sortim i se'n van. La casa, l'institut, o la morgue, no hi ha res més millor. Com ho fem? Com podem i depèn de les circumstàncies que tenim, però no hi ha d'altra solució. I llavors la major part de reptes ens sortiran d'aquest problema. Si vindre a casa nostra, fer un tractament rehabilitador no és cap problema. El problema els tenim a la sortida quan hi ha un conflicte entre hem d'anar i on pot anar. Fins aquí era una miqueta un ventall. Permeteu ara que us parli de dos temes, bàsicament, de dos problemes que a vegades estan una miqueta abandonats. Malalties neurodegeneratives hi ha moltes. Això ho sabeu millor que ningú. És una malaltia que afecta els teixits biològics que van degenerant. Com a llistat serien brutals, des de l'ELA, l'esteroesclerosis, l'artritis, l'osteoporosis. Tots en són candidats a patir-ne d'alguna manera al llarg de la nostra vida.
les seves característiques, bàsicament, la progressió o afectació funcional progressivament degradant, que afecta la nostra independència, que progressivament som una càrrega social i familiar i que som incurables. Aquestes són. La deuda és una gran desconeguda, és per al meu paradigma. Per mi és el paradigma perquè és una malaltia que no ha canviat, les eines diagnòstiques de suport no en tenim més. Al segle XIX, és a dir, fa més de 150 anys, el diagnostiquem igual, no ha canviat en absolut. Es fa la capçalera del malalt i l'únic que s'ha de fer és pensar-hi. I quin problema té? Al marge de l'afectació de la musculatura voluntària, llavors té, bàsicament, que es parla que hi ha dos guies de tractament o seguiment, una europea i una altra americana, que tenen algunes diferències en quant a la sensibilitat, a les recomanacions. Uns són més agressius en quant a les eines de suport i els altres no tant. Tots tenen disfàgia, però que bàsicament el problema que té és que els pacients normalment des del diagnòstic no sobreviuen més enllà dels 18 mesos. I poses o no hi poses tractament, llevat d'algunes variants. I això es va fer una malaltia que afecta habitualment a gent molt jove. Sol afectar per sota dels 35 anys, és a dir, ens agafem la plenitud de la vida, amb responsabilitats familiars, i hi ha algunes obligacions que jo crec que hem d'introduir aquí, dintre de la fatalitat. Fixeu-vos que us posava una miqueta, tenen una miqueta de tot. Els símptomes són molt atípics, es poden confondre amb moltes altres malalties. Hi ha una sèrie d'escales que tenen una utilitat funcional però molt relativa per veure tant des de, per complir el diagnòstic com de cara a la funcionalitat futurible. Llevat d'algunes formes, la major part no sobreviuen ni als 30 mesos ni als 10 anys. Hi ha una forma relativament de supervivència més llarga, que és l'esclerosi lateral primària. Jo sé que tots en parlareu del... Ah, no em surt. De Hawkins, el que té Hawkins no ho tenim nosaltres. Les possibilitats tecnològiques i el suport assistencial que té a l'hora de tota la seva vida no ho tenim nosaltres. I aquest senyor, en el nostre entorn, inclusiu en el millor dels casos, faria més de 20 anys que hauria finiquitat. Dissortadament. Vull dir, sort per ell i fantàstic, perquè aquesta és altra característica. Tots els pacients amb aquesta afectació tenen el cap molt clar. Però si amb aquest senyor li treus la possibilitat de comunicar-se, probablement ell hauria plegat de viure fa molts anys també. Què hi busquem nosaltres només? Preservar la seva autonomia. No volem que ningú visqui més temps del que té programat o del que li toca. I sobretot, jo diria, busquem que ell pugui decidir com, quan i fins a on vol viure. Els problemes que tenen ells són bàsicament la discapacitat física, els problemes de nutrició, que aquests sí que són importants de cara al tractament, els problemes respiratoris i alguns temes de caire legal que ja són importants. I hem de jugar-hi tots. La primària, el neuròleg, la infermera, el fisioterapeuta, l'internista, el pneumòleg, tots hi hem de jugar, i hem d'anar tots a una, amb una idea única. I això també és una cosa que comença a costar. Jo diria que espero que el dia que em jubili tot això s'hagi no resolt del tot, però almenys s'hagi ben encaminat. I sobretot tractar la família i ensenyar a parlar a la família amb ells. Només hi ha un tractament amb ús, que és el riluzole, que no cura res, l'únic que fa és que la caiguda en lloc de ser així sigui més plana i el dia que s'acaba cau en picat. Però no arreglem res. I llavors hauríem de jugar-hi una miqueta tots, els pares i l'equip hospitalari, però hauríem d'estar al mateix nivell i jugar alhora. Què és el que passa ara? Doncs ara el que sol passar és que el diagnòstic el fa a nivell hospitalari, però la comunicació amb la primària o amb els pares no sempre és tan ràpida. I llavors, quan l'hospital ha esgotat les possibilitats de fer algunes coses, llavors, més que fer una continuïtat de cures, en fan un traspàs de problemes. Això és el que no hauria de passar. Això és el que aboco jo perquè no passi. Què hauríem de prendre a controlar en aquests casos? A part, la deglució del respirador
i mantindre la seva autonomia. La freqüència de visites o de controls és una cosa molt variable, i on estàs és amb controls de símptomes, amb medicaments específics per tractar cadascun dels problemes, està això molt tipificat, no hi ha cap mena de... I llavors, què voldria dir? Això no és un problema inherent tan sols a l'EOA, però l'EOA em serveix d'excusa per dir, molts dels nostres pacients tenen problemes d'alimentació i de nutrició. Jo específicament, el que ja fa anys que vaig començar a veure, i és que els pacients que rebem nosaltres de l'UCI normalment no arriben. Arriben una miqueta demasiats, una miqueta cremats ja. Entenc que a l'UCI la prioritat és una altra. I quan vam començar a treballar amb el tema de les necessitats nutricionals d'aquests pacients que amb llargues estades a l'UCI, entens que moltes vegades donar-los el suport nutricional que necessiten és molt difícil. És molt difícil perquè les necessitats calòriques, per l'estrès i per les múltiples complicacions són molt elevades i no hi ha medis per poder-los administrar juntament amb tota la resta del tractament. Però clar, això condiciona que aquest pacient acabi consumint la seva pròpia musculatura per sobreviure. I després, quan t'arriba, trobes gairebé un esquelet vestit o poc més, que dius, l'hem de rehabilitar, sí, però per rehabilitar-lo primer a la musculatura, al poc múscul que li queda, li he de donar una miqueta de volum. I això és una feina que és una miqueta com el que ens passa amb els nostres infants. No creixen d'un dia per un altre. Ho hem de fer dia a dia. I les estades s'allarguen perquè primer hem de resoldre un problema que és bàsicament nutricional. Hi ha eines molt senzilles. Des de la impedància elèctrica a coses com un control de pes periòdic que ens poden servir per veure quan comencem a tindre pèrdues importants i tractar de posar-hi algun tipus de remei. A veure, jo aquí això ho veu perquè us ho portava el que ho poso en lloc. Els trastorns de nutrició són importants, però el que tampoc m'agradaria que tots penséssim que una sonda nasogàstrica en resol els nostres problemes. La sonda nasogàstrica és una font de molts problemes. La sonda nasogàstrica col·locada en un pacient, sigui de quin sigui l'origen, el que fa és mantenir el càrdies obert, facilitar el reflux gastroesofàgic, augmenta la possibilitat de complicacions de tipus respiratori, sigui quina sigui la patologia del pacient. Probablement, i arrel de l'EOA, jo que demano des de fa molts anys a la societat tan científica com al conjunt de neuròlegs que siguin una miqueta més amatents i que abans que un pacient mostri signes de malnutrició o de disfàgia, que són els primers símptomes que podem tindre relacionats amb una nutrició inadequada, i posin un remei i us convencin perquè es deixin col·locar una gastrostomia per via endoscòpica. És una tècnica relativament innocua. Portar un tub que et surti per la panxa o un botó no et suposa estèticament cap problema i, en canvi, et pot facilitar molt la vida, tant amb complementar l'alimentació. Pacients amb una lesió neurològica a vegades necessiten per menjar, per acabar-se els dos platets i el postre dues hores, i això és un temps molt dilatat. Això et permet que puguin gaudir per la boca de tot allò que ells vulguin disfrutar de la via natural, i el que sobre ho podem triturar i ho podem passar per una sonda i garantim un aport nutricional adequat. Això és important a tots els pacients i això no fa mal. I el dia que no ho necessites, perquè s'ho penja tot per boca, li traus i li quedaran 2.000 lits en lloc d'un. No passa res més. Utilitzar adequadament, i ser amatents a veure els problemes que tenen, per utilitzar els espessants, les gelatines, les maniobres compensatòries de deglució, perquè per estalviar-nos bàsicament problemes, perquè la condició d'una disfàgia, bàsicament la complicació més freqüent és una pneumonia aspirativa, i això és el que hem de preveure per sobre de tot. La sonda nasogàstrica només té una facilitat, que és molt fàcil de col·locar i pràcticament ho pot fer qualsevol amb un mínim de garanties i un mínim d'experiència, però té molts problemes. La gastrostomia té tots els avantatges, tanca el càrdies, ens estalvien problemes, i l'únic que té és que és una inserció, diguem quirúrgica, però quirúrgica entre cometes, però avui en dia per punció, inclusiu amb control radiològic n'hi ha prou i no és difícil de col·locar. El llit
del pacient i amb una miqueta d'anestèsia local. Bé, un altre dels problemes que tindreu, i tenim també nosaltres molt, que és molt important en les lesions neurològiques, és el dolor. I del dolor no és del dolor normal, del dolor musculoesquelètic, del dolor bàsic, és el dolor neuropàtic que, hem de ser sincers, no té cap tractament de bo. Què hem acabat fent nosaltres? Dic, aquí bàsicament només us parlaria de la tècnica de la col·locació de bombes d'infusió intratecal quan és una tècnica prou soferta, es poden donar un grapat de fàrmacs a dosis mínima repercussió sistèmica. Quin inconvenient té aquestes bombes? Que bàsicament s'han utilitzat més, però tradicionalment més amb oncologia, és de tipus mecànic. Els que utilitzem actualment són de caire electrònics, tenen una servitud important i és que s'han de recanviar cada 7 anys més o menys i que tenen un cost que no és despreciable, que està al voltant dels 18.000 euros per implant, que és una... Però en pacients, sobretot pel temes d'espasticitat i dolor, que poden necessitar dosis sobreterapèutiques de sedants, benzodiazepínics i miorrelaxants que els deixarien amodorrats tot el dia, el canvi del nivell d'efectivitat és per en quant de la via oral comparada amb la via intratecal és aproximadament 10 a 1.000, amb la qual cosa amb dosis molt inferiors de medicació aconsegueixes bons controls dels problemes sense afectació sistèmica. Hi ha dos gruixos de bombes, vull dir que una permet més volum i una altra menys. El condicionant, això és una bomba d'origen americà d'una empresa que actualment no és l'única, només hi ha dues empreses en el món que fabriquin dispositius d'aquesta mena. Abans eren 4, però aquesta empresa se n'ha menjat. Llavors, i han tancat els productes que tenien, que eren, jo diria, fins a cert punt més bons que no pas el que tenen ells. Però bueno, és el que hi ha. Llavors, aquest és el programador, pots fer tot el que t'imaginis de fer amb administració contínua, discontínua, programada, progressiva, ho pots fer amb aquest programador, pots tenir un petit ordinador dintre la bomba i aquest senzillament és el programador extern que per radiofreqüència li diu què és el que ha de fer. D'altres coses que fem i que es poden fer, que es poden aprofitar, l'estimulació magnètica per tractament del dolor. Igual que s'utilitza per tractament de la depressió, amb una paella i amb un sistema extern, es poden fer estimulacions d'àrees cerebrals que puguin ajudar a controlar tant el dolor com l'espasticitat, com millorar l'estat d'ànim. I amb la disfàgia, que us volia dir, la disfàgia que és un dels problemes, potser també m'amoïna amb sobremanera, us diria, la disfàgia és una cosa que normalment hi tenim poca atenció. I realment, des de l'estat intrauterí, que ja comencem a xupar-nos el dit com a mínim, encara que això després hi ha algú que s'ho queda com a definitiu i d'altres que ho deixen de fer-ho, és un mecanisme molt complex. Em sembla molt natural menjar, mastegar i engullir, però heu de tenir en compte que és justament aquest fet de menjar suposa la participació de 32 muscles i és una acció coordinada entre la vessant digestiva i la vessant respiratòria perquè no tinguem complicacions. I si tot fa bé, i tot surt bé, collonut, i si no, nosaltres ens ennueguem. Però un pacient que no té la nostra capacitat de resposta pot tindre complicacions majors. Això que em sembla tan senzill i que aprenem des de menuts a passar des de la part anterior de la llengua o el bolus cap a la passa faringe i coordinar el tancament de la glotis perquè pugui entrar a la via digestiva és una cosa molt complexa que es pot veure afectada a molts estadiatges. I es pot veure afectada per moltes coses. A vegades ho pensem amb que la gent té problemes mecànics que dificultaran la seva evolució. Un llavi partit, o els canvis que apareixen en l'envelliment, que canvia la mobilitat de la llengua, o que no porten la dentadura postissa que facilita engullir, o que tenen una paràlisi,
o que tenen una esclerosi senzillament de l'àrea bucal i per tant no té l'elasticitat que té la nostra per mantenir el bol dintre la boca. No tot és un... Hi ha moltes causes al nostre dia a dia sense tenir una malaltia neurològica que són causes de disfàgia. Que la disfàgia condueix a una malnutrició. Jo en aquest sentit, jo que el que demano a tots els meus companys a tot arreu és dir, mirem-ho i a vegades no esperem que un s'hagi de negar o que tindre tos perquè hi ha gent que el menjar o beure se li va als pulmons i no tos, qui fa pneumonies i no tos, i pot ser un aspirador silent i no té cap tildre. Siguem una miqueta més atents. És més fàcil veure si un s'aprime perquè menja malament, i quan un s'aprime també hem de pensar o hem de mirar si el que menja o no menja, que aquesta és un altre costum. Dintre de les institucions és bo que algú controli del que servim als pacients com a menjar, què es pren i què no es pren. No sigui que un s'aprime senzillament perquè el menjar que li porta no li agrada. És que causes n'hi poden haver moltes i de gran abast. Per tant, hem de ser, jo, en aquest sentit, jo diria una miqueta curosos. Bueno, a la clínica no hi ha cap mena de problema. Les causes són molt diverses. Vull dir, la tos, pràcticament el menjar i el beure és el principal símptoma, però bàsicament jo faria més incidència amb els, diríem, els tres darrers. Els canvis en la veu i la parla, els canvis de to, sempre que no tinguin una causa relacionada amb l'ús de corticoides, la pèrdua de pes i l'aparició de complicacions respiratòries repetides com els tres punts capdals que poden ser suggerir a un pacient amb una lesió neurològica que estigui fent que tingui algun trastorn alimentari, algun trastorn de la deglució. Les sortides serien tornar a la via, per mi, que és l'última, que és la principal, que és la gastrostomia percutània, que és aquest tub o el botó, que hi ha moltes modalitats. I jo diria que fins aquí això seria una miqueta un recull de les coses que crec jo més destacades que podem fer. N'hi ha més. Moltes més, però no hi cabrien ni en aquesta hora, probablement ni que tinguéssiu la capacitat d'aguantar-me tota la tarda. Jo estaria disposat a compartir-les aquestes i moltes més, però fins aquí, amb aquest petit ventall, el que m'he buscat ara és, i no sé com anem de temps, sí? Tres o quatre casos que són de proximitat. Jo us plantejo una miqueta el repte. No us dono tota la informació, sóc recargolat. Però també vull que pregunteu i que m'expliqueu què faríeu vosaltres. Algun d'ells probablement serà conegut vostre, perquè sí que més o menys he buscat que fos gent de la zona. És molt difícil que... o que no hagueu pogut tindre algun tipus de coneixement o de relació. Però que estigui obert a qualsevol pregunta, a qualsevol dubte. Veureu que tots els problemes estan relacionats amb el moment de l'alta. Si el tractament no suposa cap problema, quan està un dintre l'hospital, quan un està dintre la vostra institució, sabeu el que s'ha de fer. I mentre s'hagi de quedar allà, no hi haurà cap dubte. Podem posar-hi més o més límits més ambiciosos, més ambiciosos, més grans o més petits, el que hem de fer. Però tenim clar tots el que hem de fer. El problema és quan dius, aquí s'ha acabat la feina, hem d'anar a una altra banda. Aquí és on tenim el mal de cap. Veureu que tot està aquí al voltant. I el canvi de l'entorn és el que composta el principal repte. El primer que us plantejo és un home de 57 anys, casat i amb dos fills, que amb un accident sense un tercer responsable té una fractura de C4-C5. Una fractura de les vèrtebres C4-C5, més o menys desplaçament, comporta una afectació bàsicament del diafragma, de la innervació del diafragma que s'innerva entre les metàmeres C3 i C6. Vol dir que ha perdut totalment la funció diafragmàtica? No, però que no té de les tres neurones, per dir-ho així, que innervarien el diafragma, en conserva una i, per tant, no pot respirar sol. No té res d'allò, passa dos mesos a l'UCI amb un grapat de complicacions respiratòries, bàsicament, connectat a una ventilació mecànica. Durant la seva fase d'ingrés en un hospital de tercer nivell, fa de tot, des de complicacions amb gèrmens multiresistents, atelèctasi, broncoaspiració, infeccions urinàries, anèmia, trastorns dels ions, episodis d'absència,
hipotensió ortostàtica, que és una altra, que no és que sigui una complicació, sinó que és un fet natural i inherent a la pròpia lesió medul·lar, que fa que no tindre to muscular a les extremitats inferiors i a l'abdomen, al seure un es mereixi perquè baixa la pressió, baixa el rec cerebral, no hi ha cap manera. I té una llaga a nivell sacre que està sobreinfectada. Passa 9 mesos i al cap de 9 mesos d'estada en un hospital de tercer nivell, és a dir, en una UCI, el traslladen a casa nostra, el reduquem i l'hem d'enviar cap a casa. Què en faria el d'ell? Jo us explico que durant la nostra estada, que va estar també llarga, va fer alguna quadra d'infecció urinària, uns quadres sincopals secundaris a una bradicàrdia que és d'origen central i va acabar amb un implant d'un marcapàs, pedres a la vessiga urinària que van acabar amb una litotrícia endoscòpica, la disreflexia autonòmica. Aquesta és una entitat, un procés que és poc conegut i que sobretot ho hauríeu de tindre present tots quan un pacient té una lesió medul·lar. Són canvis sobtats en la pressió arterial, en pujades de pressió arterial, que obeixen bàsicament a una distensió d'una víscera intraabdominal. Les causes més freqüents són una retenció d'orina, una impacció fecal i a vegades algunes infeccions de caire intraabdominal. Són quadres que poden comportar la mort del propi pacient justament per hipertensió i que la hipertensió no és el que s'ha de tractar, s'ha de tractar la causa. Són hipertensions que es curen amb un enema o amb una retirada, amb un buidament de la vessiga, bé, retirant la sonda quan aquesta està obstruïda i el pacient llavors urina per sobreiximent o fent un sondatge quan ell o ella no es porta de sonda, però que comporten un gran risc d'una hemorràgia cerebral i d'una mort del pacient. I la llaga la vam reduir amb una tendència. Se li va adaptar una cadira de rodes elèctrica amb el comandament i el respirador adaptat i amb una vàlvula fonatòria i reprogramant la ventilació mecànica podia parlar, es podia expressar, podia navegar amb un ordinador, es podia comunicar, anava molt bé. Però què en fem ara? Quanta seriositat. Ningú té ganes. Sigueu lliures, com jo us parlo amb el cor a la mà. Ningú té ni tot el coneixement ni tota la raó. Ningú dirà cap bestiesa. Us faria por tindre-ho a vosaltres aquí? Soc molt directe. Per què? ¿Por qué os habría de hacer poco? Pues yo pienso que, bajo mi modesta opinión, claro, nosotros no somos un Goodman y somos un centro bastante limitado en el trato con este perfil de pacientes. O sea que para nosotros, para muchos de nosotros, sería una novedad este paciente con tanta complejidad. Y yo me lo estoy imaginando ahora en el día a día, en planta, con los auxiliares que le tienen que cuidar y atender, movilizar, cómo lo hacemos, etcétera, etcétera, ¿no? Incluso los pacientes más severos que hemos tenido, siempre, entre cometas, ¿no?, se ha armado mucho revuelo por la dificultad en el abordaje de este perfil de pacientes tan complicado. ¿Que luego adaptaríamos y todo el mundo se pondría las pilas? Sí, pero que en principio sería muy complicado este perfil de pacientes de esta gravedad. Penso que també. És a dir, d'entrada us faria por. Més aviat por, que vull dir, respecte, por, diguem-ho com vulguis, però és això. I en canvi, no en té, vull dir, en aquest sentit, jo crec que t'hauria pogut dir, aquest pacient l'hauríeu pogut tindre aquí, per exemple, perquè la família estava més que formada i us hauria resolt el 99,9 dels problemes que hagués pogut presentar. Perquè ja havia viscut amb ell aquests 18 mesos i tenia potser més experiència inclusiu que nosaltres, i s'avançava nosaltres mateixos. Jo entenc que fa respecte, però respecte per què? Què tindríeu por que es morís? La mort és el nostre destí final de tots plegats. Aquest pacient, amb la seva estada hospitalària, havia superat amb escreix l'esperança de vida de pràcticament que tenia 10 anys enrere.
li hem donat l'oportunitat de viure. Us agradaria preguntar-li què vol fer ella, on vol anar? Però jo crec que això és important i és bàsic. I és un fet que sovint oblidem els professionals, de preguntar al pacient, i vostè on voldria tornar? Una cosa és que vulgui tornar a casa, dic, no tinc casa, dic, hosti, llavors ho tenim magre. O que vull anar al Hilton i no tinc calés, pues, tampoc, també és una cosa, ho tenim difícil. Però dintre de les possibilitats ens podem acomodar. I hi ha pacients de complicitat com aquesta que els he tingut a casa. D'altres que estan en un soci sanitari, d'altres que han estat en un pis tutelat i són minents. Depèn del nivell de compromís o del nivell de por o de l'acceptació de risc que pugui tindre el seu o els seus cuidadors. Però no us ha de fer por en absolut. Què és de complexitat? Per què? Perquè porta una màquina. La màquina està programada. La màquina només ha d'estar connectada, té bateria. Si no marxa la llum, bé, si marxa la llum tindrà 12 hores d'autonomia. Procurarem que torni l'electricitat abans de 12 hores perquè no es quedi sense bateria. Però pel de més, no passa res. Menja per boca. I el que passa és que ell no pot menjar sol, i heu de donar. Bueno, però el podeu donar i fer petar la xerrada mentrestant. Què se li ha de donar? De veure, sí, cada vegada que ell ho demana, i si no tindre com a mínim la previsió de que veure un mínim al dia. Què més us faria por d'ell? Què més necessitats li veieu? Sí, jo per això abans volia dir que us atenséssiu més tots d'aquí perquè és d'allò. Sí, sobretot jo plantejaria o miraria en quin estat està el seu procés de dol. De dol per la idea que ell tenia o el seu projecte vital i com ha canviat radicalment, no? O sigui, quin és el vostre torn, doncs també fer una miqueta aquest plantejament, no? Acompanyar-lo en aquest dol. Aquest acompanyament sí, i amb aquest dol acompanyaries només amb ell? No, no, i la família, i la família, perquè també han perdut el referent que ells tenien, no? La parella. Inclús els fills, no? El pare, que pensaven que tindrien i tindran. No? Mira, aquest cas que és molt curiós, vull dir, és una parella que és encomiable. Ell ara és mort, veureu alguna imatge seva perquè tinc permís per reproduir les seves imatges en vida, però mantinc encara contacte amb la seva família, amb les dues filles i amb els seus nets. És encantador el que ell m'explicava. No, llavors diu, la vida m'ha canviat sensiblement. Durant els primers 9 mesos em volia morir. Però que això no tenia sentit. Però diu, després de passar per casa vostra, diu, no tenia pressa per morir. Sé que això tenia un límit. La seva esposa, la seva vídua actualment, és encantadora. I el denter, anava a dir, però és un correu que em va enviar aquest 23 d'abril. Encara que fa 4 anys que és mort, encara cada any li escriu una poesia i li envia subrepticiament al seu estimat cada any una poesia nova que ella li fa. Va adaptar, la família es va adaptar bé. Sí que va haver un renou social i una gran moguda al seu voltant. I ell també el que m'explicava, diu, mira, tinc molts problemes, però diu, de tant en tant, quan veig que els problemes no es poden resoldre, tanco els ulls i m'he creat el seu món virtual. Això que ara nosaltres fem amb les maquinetes, llavors ell s'ho feia amb la pròpia imaginació. Diu, me'n vaig al meu prat, m'estiro allà, contemplo el sol, miro els arbres, miro el planter com creix, miro com creix l'herba i em relaxo. Tenia dolor. Sí, necessitava tractament, tenia espasticitat, sí. I ho havien de fer tot dia i nit. Però tenia una vida molt plena i va tindre una excel·lent, jo diria, reintegració al seu entorn social. Va veure néixer els seus dos nets, una bessonada fantàstica. Els va poder tindre a sobre del seu, de la cadira de rodes, encara que no tenia sensibilitat, veure com jugaven el seu avi, llavors però els ha vist veure créixer i caminar. I encara la seva esposa em diu, encara que era una càrrega per mi i que va ser una càrrega temporal per les meves filles,
encara el trobem a faltar, perquè era aquell motiu de cada dia al despertar-se d'anar-li a dir bon dia, de barallar-se com qualsevol parella, perquè es barallaven tot i amb la seva discapacitat, o com ella recorda en el poema d'enguany, diu, quan estava, tornava de la feina emprenyada i enfadada de llos, després de que hagués vomitat totes les pestes que m'havien passat, i no acaba de dir-me, tranquil·la, Mariona, tranquil·la, ja ha passat tot. I han sigut allò. És un repte, sí. Va tornar a casa. Va fer alguna passada per algun soci sanitari, de forma temporal, sí. I bàsicament més perquè la gent de la zona, la primària de la zona, tingués coneixement del repte que tindrien quan aquest tornés definitivament a casa, per fer-ho més plausible i més progressiu. Però crec que va ser un exemple de facilitació per tornar a casa. Què suposa en aquest cas? Per què va poder tornar a casa? Què no hi trobeu a faltar? De què no hem parlat? Es va fer durant 18 mesos, això, la família era disposada a tot i a vegades passava endavant. Però en el tema dels que us parlava inicialment, no, tot això de domicili us ho faré, sí, us ensenyaré com es va fer, però es va muntar a casa des d'un grup d'electrogen, un ascensor, es va adaptar a la dilatació i van haver empreses de la zona que van fer per ell un disseny nou i específic d'un llit que pogués acollir-lo amb el màxim de comoditat, se va tindre la dotació de tots els aparells que mèdicament podien necessitar i que podien garantir la seva seguretat. Però tot això que comporta? Diners. Diners, i encara que la família no en disposava, va tindre les habilitats o la possibilitat d'aconseguir els mèdics econòmics necessaris, perquè això, ara que us diria, sense millors, amb un immigrant sense papers, tenim aquest mateix problema i, evidentment, aquesta solució no és plausible. I llavors, probablement, aquella solució us l'hauríeu de menjar, us agradi o no us agradi, el soci sanitari, perquè és on acabaria. No tindria un entorn. A veure, a vegades els problemes, jo diria sempre els problemes, els diners no curen mai, però permeten com a mínim comprar la competència necessària perquè puguin tindre cura d'un mateix aquells que en saben una miqueta més. Potser sí que el problema us ho resumeixo molt, però és això. El que us fa por, que us fa por del respirador, és que es necessiten bàsicament, no és un pacient complex, és un pacient com si fos un ictus, però un ictus que parla, que es comunica bé i que porta connectada a una màquina. I aquesta màquina necessita unes habilitats instrumentals per mantenir-la, per treure els mocs, per que té una sèrie d'alarmes que poden ser escandaloses i quan sona una alarma d'aquestes has de saber què significa i què has de fer per resoldre-la. És a dir, no és apagar-la, sinó és apagar-la i resoldre el problema que l'ha provocat. Ni més ni menys. Que hi ha actuacions invasives, que amb les teves actuacions, amb una aspiració de secrecions, li pots fer mal, li pots fer un forat a la tràquea dels pulmons, o pots provocar una infecció, que s'ha de ser una miqueta curós. El que diria, els mèdics econòmics permeten comprar competència, és el que bàsicament és el que ens interessa. I que després hi ha moltes, que si no tenim aquests mèdics econòmics i tot recau sobre la família, acabem tenint una claudicació que com més altes o més altes el nivell de dependència, abans claudica, perquè això no hi ha qui ho aguanti. Nosaltres a l'hospital ho aguantem perquè cadascú de nosaltres fa torns. Les 24 hores amb un pacient d'aquestes llocs no ho aguantaríem. Entre el pacient hem de dintre la seva habitació, amb la cadira que tenia, amb totes les debilitats, però amb una connexió al respirador que porta al darrere. Allà a l'esquerra de la pantalla veieu un pulsioxímetre. Aquest llit li van fer especialment per ell, és un llit d'una gran mobilitat, més de la major part dels llits que teniu a l'hospital. A més, amb un acabat en fusta que no desmereix, no sembla un llit clínic, però és més que un llit clínic, això. O sigui, va adaptar el bany amb una banyera adequada per poder-lo banyar amb ell, és a dir, amb un suport, la cadira amb una plataforma que hi ha darrere, que és el portàvol respirador,
el seu pulsioxímetre, el respirador que tenia, el pulsi... Això és com van anar... Aquesta foto penseu que és inicialment perquè veieu que no està acabada tot l'entorn, mentre ell anava a fer l'habitació, mentre ell ja estava. I aquest era el pis on es movia des d'aquella sala amb aquesta que era contigua, on tenia un ordinador adaptat i on podia navegar per internet i comunicar-se amb els seus amics. Jo existia encara WhatsApp i llavors ho feia per Skype i d'altres medis. Dintre la casa, que era una casa de dos pisos, va tenir de muntar un ascensor només perquè ell pogués sortir al carrer, i dintre del seu pati tenia un generador, que és aquesta peça de color verd, perquè com que els talls de llum a la seva àrea de residència eren freqüents, i tenia, tot i que tenia una sèrie de bateries al sòtano de la casa per garantir que tant l'ascensor com el respirador tenien un circuit elèctric separat, de forma que no es poguessin quedar mai sense llum, però que si mai hi havia un tall que no superés les 12 hores, no pogués córrer el risc de la seva vida. Feia entrenaments amb tipus d'inspiràmetres d'incentiu com ara aquest. Aquestes són algunes de les màquines tradicionals que s'han utilitzat. Això era una miqueta d'història dels respiradors, des d'un Mark IV, que és de l'època de la Guerra de Corea, els PVC, que són els de fa uns 15 anys, més o menys, aquestes maquinetes amb turbines actuals, que són el més recent que hi ha, que és molt semblant a una CPAP o una BIPAP amb una bateria adaptada. Aquesta és una màquina que és una màquina de tortura que suposo que la coneixeu, que és un assistent per a tos. Hi ha dos o tres models, que són bàsicament aquest IOE-70, que amb la gent amb una gran discapacitat, que té una plegia, una parèsia pulmonar, una broncoplegia, resulta de gran ajuda per ajudar-los a treure aquest tràquina, el moc, que és un aparell extern. Jo ho vaig provar quan va sortir la màquina aquesta al mercat i en aquell moment ho vaig provar amb la meva pròpia pell, i això ja fa més de 20 anys. Jo he dit que això crec que mataria més els pacients d'allò, però ho he acabat utilitzant amb escarés amb tots ells. Però ho vaig provar i em semblava que em treia l'ànima, se m'emportava la vida cada vegada que ho utilitzava. I això només no hi vaig estar ni 2 minuts connectat. Dispositius diversos que tenim d'administració amb moltes complicacions. I finalment, amb tots aquests pacients, tenim una altra possibilitat que és aquesta. Això és el que veieu, és una radiografia d'unes antenes d'un marcapàs diafragmàtic. El marcapàs diafragmàtic és una cosa que està, no és que estigui a les beceroles, portem molts anys treballant-ne, nosaltres en portem implantats, són 14 en aquest moment, amb diverses entitats, perquè es fa tant amb esclerosi lateral amiotròfica com amb lesió medular alta, per dir per sobre T4, i que permet a un pacient respirar sense un respirador connectat, respirar per la seva via fisiològica. Continua amb la dependència de cànula de traqueostomia, que pot portar tancada. Aquest és d'un nano que és de 8 anys, amb les antenes. Aquestes són les antenes externes que es posen a fora sobre les internes. D'una part, aquest marcapàs, per contra dels cardíacs, no porta cap pont d'alimentació interna, sinó que només porta una antena implantada sota la pell, i a sobre es posen aquestes antenes més grans, aquests aros més grans, que per radiofreqüència transmeten els impulsos i provoquen la contracció del diafragma. El sistema aquest d'aquest dibuix de la dreta és el sistema Avery, que és un altre, que és amb una sola antena també permet fer o activar els dos diafragmes. I aquest és una forma de que veguéssiu que el moviment respiratori que es pot fer després d'un implant d'un marcapàs no és perfecte, això és un nano de 3 anys, és un dels darrers implants que hem fet, però amb l'activació veieu que hi ha un diafragma que baixa molt més que l'altre, el dret es queda molt amunt, té una resposta que és certament inconstant, però aquest nano sí que us puc dir que actualment implantat, deu portar 4 anys implantat, 4 anys implantat, ha passat d'estar amb una UCI, anar a escola, tot el dia, amb un cuidador a la vora, perquè si s'atura i hi ha algun problema sàpiga que resoldre, i ser participatiu. I no ha tingut pràcticament problemes ni complicacions. El marcapassos té, jo crec que té moltes avantatges sobre els aparells per respirar, de suport per respirar, però encara també tenim un repte que és de caire econòmic, com sempre, del fons de tot, amb diners, gairebé es pot fer tot i sense diners tenim moltes limitacions. I gairebé... No, que podem...
i he acabat aquí, si no teniu cap més dubte o cap problema amb llocs, però de veritat que ara després no ho voldria un pacient com aquest? De veritat, de veritat? Jo us en buscaré un nom. Així tindreu ocasió de tornar a reveure. Jo us garanteixo que us vindré, vindré amb nosaltres i us ensenyarem que no fan por, que no són un problema, que són fantàstics, que són molt agraïts i que no porten gaires mal de cas. Menys dels que us penseu, però que sí que us fan una miqueta de por. Sí. Amb dany cerebral serien tres quarts del mateix qualsevol cosa. Si permeteu, us plantejo un altre mode de cas, ja que veig que teniu poques ganes de parlar, però diria, és una dona de 67 anys, amb diagnosticada d'EVA fa uns 6 mesos. Fixeu que el diagnòstic es produeix de forma tardana, no és que sigui infreqüent, habitualment les diagnostiques sobre els 30-40, però estem veient casos també amb d'altres edats de la vida bastant més avançades. Era vídua, que vivia sol, amb el suport d'una neboda, que inicialment era funcionalment independent de les activitats bàsiques de la vida diària, i amb alguna activitat instrumental que no podia parlar, que bevejava contínuament, amb una ciarrea molt important, amb moltes complicacions respiratòries per disfàgia, i que el pare ens demana que hi podem fer-hi. I què faríeu vosaltres? Què oferiríeu a una aquesta dona amb 67 anys que viu sola o mal acompanyada amb el suport d'una veïna? La neboda treballa tot el dia, treballa una jornada de 8 hores. La deixem a casa? La portem un soci? No. Té disfàgia? Sí. No parla. No pot parlar perquè en aquest cas el diagnòstic d'EVA s'arriba tard, després de múltiples complicacions. Una pacient que bàsicament el que feia durant pràcticament poc més d'un any va ingressar, em sembla, són 6 vegades a l'hospital, un hospital de tercer nivell, per bronquitis. I amb alguna d'aquestes ingressos va trobar algú una miqueta més assenyat i va pensar que podia tindre alguna cosa més que una bronquitis de repetició, perquè no era una pacient amb antecedents bronquials, ni era fumadora, ni tia. No, senzillament una senyora amb una bronquitis de repetició, infeccions respiratòries de repetició, que ingressava a l'hospital per aquestes sobreinfeccions i que va vejar i que no parlava. Algú se li va acudir que això podia ser alguna cosa més complexa. D'aquí surt el diagnòstic d'una EVA. És una senyora que viu a casa seva, amb un piset menudet, però suficient, i que amb el suport que té actualment, fins ara, ha pogut sobreviure sense més que aquestes anades i vingudes a l'hospital. No us explicaré tot el que em recorda a mi aquest cas, perquè hi ha algunes coses que m'encenen dels budells i encara hi ha algun company metge que el mataria. Fa vida sentada en una cadira, mirant la tele, i quan té companyia, fantàstic, i quan hi va la veïna li dona el menjar, fantàstic. Menja amb molta dificultat, amb moviments compensatoris per no anulgar-se, i no està molt ben hidratada, però sobreviu. Més preguntes? Què pot passar? Diu alguna cosa, oi? No, anava a dir què més vols. Bueno, això, de fet, és el PADES de zona, no la primària, perquè la primària, en aquest sentit, per això te'n dia que potser mataríem algun metge, que en aquest cas era més d'un, passava molt de la pacient. Ara, una cosa és que no t'agradi el que passa, una cosa és que no hi vegi solucions, una altra és que no en prenguis interès.
en aquest cas, vull dir, jo en el punt de mira de la meva arma hi tenia dos metges. Una a l'neuròleg li va donar visita als 4 mesos. I va arribar 4 mesos? No, va sobreviure. És que és... Són coses que t'encenen allò, vull dir, és incomprensió. I és més, jo et diré que l'Atori estava 100 metres de casa seva. No és que es tingués que desplaçar, és que podia perdre 5 minuts per passar-lo a veure. A l'entrar a treballar o sortir sense cap mena de problema. Hi ha coses, hi ha actituds que a mi m'encenen. L'altre és d'un altre especialista que va ser capaç de fer una cosa que no... que més val que no us expliqui perquè és inclusiu, reprovar-ho i no tan sols èticament. Però bueno, això és... Què més li faríeu oferiríeu amb aquesta persona? Previndre complicacions. Bueno, complicacions, si no hi arreglem el menjar i no hi trobem, no hi traiem la salivera, no arreglarem els problemes respiratoris, ni les possibilitats de sobreinfeccions, ni millorarà la seva nutrició i hidratació i tindrem problemes un darrere l'altre, que seran com una bola de neu que cau per muntanya avall. I si no vol? No, si no vol que facis tot això. Per què? Tindries un dilema ètic per dir que un pacient no vol el que tu li proposes? Autònoma, no? Tinc algun dubte per dubtar de la seva autonomia? Bueno, suposem que no, que és autònoma, vale. Doncs si ella no vol, clar. És una miqueta el que et va passant aquí, vull dir, no podíem... amb aquesta pacient, si mal no recordo, nosaltres vam proposar que per resoldre tot això teníem una solució medicamentosa per disminuir la salivació i hipersalivació, que passava per administrar o toxina botulínica o anticolinèrgics per disminuir la salivera i col·locar-li una gastrostomia per alimentació, no una sonda nasogàstrica perquè ho considero gairebé una agressió. Però el pacient no diu que no... Sí, les seves probablement volen decidir jo, la major part de les seves, el principal problema que jo us plantejo aquí el que vam fer, senzillament que el pare seria el control, faria la gestió i si sorgia necessitat gestionaria l'ingrés amb un soci sanitari que no va donar temps de necessitar-ho perquè la progressió va ser nefasta i a curt termini. Nosaltres l'únic que vam fer és un estudi de la deglució, però bueno, tampoc no es va acabar fent res perquè la seva supervivència va ser minsa. Potser tot això, ja que heu parlat de dilemes ètics, què ens hi faltaria en tot aquest tema amb una ELA? És a dir, què ens hi faltaria amb aquesta actuació, amb aquesta pacient que preveu? Arroba Pau Pedregal. És una cosa que tampoc amb una ELA jo crec que s'ha de fer en una etapa molt primària. Sobretot quan una persona és jove. Si veus que una persona jove les coses van malament i que li preveus una supervivència de 6-8 mesos, un any, potser cal arreglar les seves coses. I que digui fins on vol arribar, o fins on vol patir, o a què no vol renunciar. Perquè la progressió d'una ELA seria, primer, perds la motricitat d'una forma progressiva, els esfínters, la deglució, et vas ofegant, t'enuegues, les complicacions respiratòries, i amb una d'aquestes han mort. Però tot això al llarg d'una forma progressiva i al llarg d'un any, any i mig, en un dels casos, que és el cas gairebé final que us plantejava, és amb un nano jove, un company meu amb 35 anys i amb dos fills menors de 3 anys, el que no pots fer és amagar-li ni amb ell ni a la família. No, perquè en tinguin 67 tampoc, perquè el seu cap era claríssim.
què és el que em va emprenyar molt d'un cas com aquest? És dir, que hi hagués un professional que s'empenyés amb una persona que té disfàgia, i per això li va ser el que li col·loquessin una PEC, que va ser un detractor continu del tema. Dius, si tu no hi has de posar i tu no saps el que comporta i veus que té problemes, o que com a mínim és que no diguis que la proposta d'un altre és dolenta, si no ho saps, si no ho valores. Ara que un professional estigui disposat a que una pacient amb aquestes característiques i amb aquestes complicacions faci reingressos hospitalaris senzillament per no posar-hi un tractament que els pot prevenir, no ho entenc. Senzillament perquè aquest tractament és quirúrgic, entre cometes, amb una estada d'unes hores a l'hospital o en un hospital de dia, no m'entra al meu cap, però passa. No, tenim molta ignorància, o molta estupidesa, potser. Sí, sí. No, no, ja ho sé, vull dir, avui diem circuit també entre cometes. No, no, tenim els mateixos problemes, però els podem... Bueno, doncs bàsicament, us parlaves això, del problema de les voluntats anticipades, que amb malalties progressives jo crec que és una cosa que s'ha de plantejar en un estadi molt... s'ha de baixar en un estadi molt bàsic, un estadiatge molt bàsic perquè un tingui temps de decidir. Sabíem que aquestes disposicions sempre les podem canviar, sempre les pot canviar el pacient sempre que vulgui, per tant no hi ha res que sigui definitiu. I evidentment ens facilita molt la tasca d'apropament al pacient i de suport que era necessari. I en aquest pacient, en aquesta pacient no va fer res més perquè no tenia un bon equipat que feia el seu seguiment i no tenia necessitats especials en aquell moment. I aquest, si ens queda temps, us plantejaria un altre repte, que aquest és un cas que també molt especial. És una noia de 24 anys amb una tetraparèsia espàstica, és molt similar a un dany cerebral, probablement anòxic. Els pares són vius, però tenen un baix nivell tal econòmic com cultural i inclusiu instruccional. És la segona filla d'una bessonada. Té dues germanes que són molt diferents en comportament i en pensament i en filosofia de vida, però que cap d'elles són tutores, viuen separades de dues o tres de forma independent. Fa vida amb cadira de rodes, amb un comportament de muntó i tenen un nivell funcional equivalent al pacient amb el respirador que tenia, que us ensenyava abans. Aquest és un conflicte familiar perquè la pacient és competent i independent, té els seus propis ingressos econòmics encara que limitats, però la família jo diria que es pot de bufetades per decidir què és el que s'ha de fer amb la seva germana, amb la que ningú conviu. Hi ha una que ja està més a prop, encara que és allò, i per cedir això a un OISMI i estava en un centre residencial, no en un soci sanitari, sinó en un centre residencial amb una unitat de tutelatge. Va fer quadres respiratoris similars al que faria una EO, d'una claudicació respiratòria progressiva, amb ingressos repetitius, perd la capacitat de comunicació i es planteja la unitat de posar-li una ventilació, un suport ventilatori. El suport ventilatori, tenint en compte amb un quadre que és de deteriorat progressiu, li fem una mascareta amb un respirador, tipus una CPAP, BIPAP, no seria cap mena de problema, però el repte surt i dius, fem una traqueostomia? Sabent que si fem una traqueostomia i la connectem amb un respirador, probablement amb una baixa capacitat de comunicació ni podrem retirar mai el respirador i anirem a una taxa de complicacions més elevada i amb unes necessitats assistencials més elevades que probablement a l'entorn residencial on estava no puguin cobrir. Què faríeu vosaltres? Diu, teniu una pacient que s'ofega, se li hauria de posar un respirador, que la mascareta li ha fet una llaga al nas, que se li hauria de fer una traqueostomia,
Voleu participar en la decisió o no voleu participar? Que està rígida com una fusta, però per una distracció, per aquesta malaltia neurològica progressiva, que se li ha de donar el menjar, que l'únic que pot fer és quan la col·loquem amb una cadira elèctrica adaptada, especial, i amb una postura que no pot passar per les portes, per anar mitja estirada, pot conduir mínimament i de tant en tant pot sortir al carrer a donar un toma que li doni el sol. Però això sí que té 20 i pocs anys. I que portem aquesta situació des de la infantesa. Si us vull complicar més la vida, jo us diria... Bueno, ja que estem acabant el temps i arribant al lloc, no sé si heu dinat i si teniu gana o no teniu gana o heu d'anar a dinar, però sí que us diré, què més em va passar amb aquesta pacient? Pues un grapat de coses. Grapat de coses perquè sí que li vaig acabar posant un respirador, traqueostomia, i vaig començar a parlar amb ella d'un document de voluntats anticipades. Altrament dit, testament vital. Ara, em denuncien perquè he forçat que fes una filla un testament a favor meu. Sí, els pares ja ho dieu, els pares eren curtets i van entendre que el testament vital o de vital s'ho van saltar. Van dir, el metge ha fet el testament per fotre els calés de la nostra filla. I com coneixes d'aquest és un grapat. Té una germana que és molt vitalista, però és convaia autèntica i no sé mai on està, però deu estar rodant per aquest món de Déu encara avui en dia, i no he viscut mai amb ella, però també ens va muntar un cristo després d'haver col·locat la respiració, la ventilació assistida. En canvi, l'altra, que l'anava a veure amb certa freqüència, i certa freqüència vol dir 2 dies a la setmana, era més comprensiva i pensava que la seva germana estiria que moria algun dia, però almenys havia arribat l'hora. I és l'única que ens donava suport. Però ser ella independent i no prendre cap decisió, les pressions familiars van petar. El seu curs ha estat brutal. Jo diria que encara que pensava que tenia d'haver mort, encara la tenim entre nosaltres i ens està donant la tabarra sense acabar de resoldre cap mena de problema, amb un nivell de dependència canviant, havent esgotat la paciència de tots els metges, de tots els centres hospitalaris pels que ha passat, en el qual jo diria que probablement s'ha acabat implantant el dret d'admissió perquè ningú aguanta, perquè és difícil, i l'únic que estem darrere de tot en aquest moment som nosaltres i algun altre més que encara. I aquesta és una miqueta la nostra vida, vull dir, un dany cerebral tenia preparat un altre cas que teniu les vostres rodalies, que també és un cas prou especial, que també ens va portar molts mal de caps, que va ser un nen no jove, per fer-se una cirurgia bariàtrica va quedar amb una paraplegia. Va fer una cirurgia bariàtrica però per obesitat, per una obesitat mòrbida. Va quedar amb una paraplegia i aquesta paraplegia després no va acabar de digerir i ha creat i ha portat molts problemes. Pel trastorn que hi havia llavors, perquè és un nano que ens va portar molt confós i el comportament nutricional que era premòrbid el va saber amagar molt bé i en totes les institucions on va estar dius, no sé per què té una diarrea, és un nano que va acabar fent una emaciació brutal per diarrees perquè feia sobrealimentacions grasses quan ningú ho veia, no es menjava el que li tocava alhora i després era capaç de menjar-se 3 fuets en funda i tot, un darrere l'altre, i fer uns 4 diarreics brutals, una diarrea grassa i un trànsit accelerat, dramàtic, fins que això va conduir a una mort inevitable. Però són d'aquelles coses que no ho veus, i dius, com pot ser? Diu, no es menja el que hi portem, però menja poc. La família no l'ha d'aquí, va ser capaç de convèncer amics, veïns, que li portessin d'amagatotis al lloc que amb ell li venia de gust, encara que sabia que no el podia menjar, i que ho va conduir en situacions extremes. Tenim molts dilemes entre mig. Aquest pacient, retornar-lo a casa va ser tot un repte, va ser una gran dificultat, va ser un fracàs i un enfrontament amb els seus cuidadors bàsics, que eren
un pare o el pare i la seva companya, perquè en situacions d'aquestes que sense poder-ho compartir amb algú més es fa molt difícil d'aguantar, no diria anys, sinó mesos o setmanes. Per això ens us necessitem a vosaltres i us buscaré algun client que pugueu compartir amb nosaltres. Us ho enviaré i us vindré a veure de tant en tant. Si tant, si voleu, molt de gust. No, l'eina som nosaltres. A nosaltres ens utilitzen. Però aquí jo et diria, jo si abans d'aquest context i la meva companya, et diria una cosa. Els nostres pacients, quan a l'hospital, no en diuen que els hi donem una altra, ens diuen que els fotem al carrer. Perquè tenen el pànic, el tenen igual que el tenen els vostres i el que el teniu vosaltres. Per tant... és... Gràcies. Quan venen d'un treball amb un temps requerit, però clar, nosaltres sí que ens trobem dany cerebral que ve d'un hospital d'agut que potser ha passat una setmana des que s'ha produït. No? Llavors el paper vostre el fem nosaltres amb el sistema actual. No? Llavors és on ens trobem el dilema. No ha passat aquest període i llavors sí que ens trobem amb aquestes 6 setmanes que teniu vosaltres de dir, vale, on comença? Ah, exacte. Ah, exacte, sí. La empatia,
tema conductual, pues a intentar primer treballar el tema conductual en fàrmacs i en neuropsicòlegs i tot això, i després treballar el tema físic. La batalla màgica no... En el fons, tot es mou per calés. Per calés perquè la nostra estructura familiar ha canviat. Ha canviat la nostra estructura familiar. Tu envies algú a casa que no té ningú que es pugui ir a casa perquè tots estan treballant. I treballant no tenen prou diners per pagar-li algú que pugui tindre cura d'ell. Sí, els diners no arreglen, no fan la felicitat, però poden facilitar molts situacions. Després també depèn del nivell instruccional, jo diria, de cadascuna de les famílies, l'acceptació que aquell problema no és un problema que hagin de tractar els professionals, sinó d'entomar que és part de la seva vida, del que els queda. I això és molt difícil, per això dic, nostres pacients ens diuen que els fotem al carrer. No els donem l'altre, dic, hosti, però si aquí ets independent, diu, sí, però a casa sol, si a casa sol, aquí t'hem ensenyat a que ho puguis fer tu sol. T'hem ensenyat amb això, no hi ha cap mena de problema. La pregunta meva era, més que res el dia a dia nostre, o el dia a dia nostre de pacients, nosaltres el que rebem principalment són AVCs, no? AVCs. Bueno, ara ve. Habitualment tenim el problema que sí, quan es venen grans, habitualment ja no te planteges la derivació a un centre com el tipus Goodman per una atenció més especialitzada i més globalitzada, no? Però també ens arriben joves, no? Nosaltres hem tingut dos casos que hem derivat, nosaltres vam fer la petició i els van agafar a la Goodman per valorar, espero, el temps del posterior determinar i tot això. Però mai, no sé per què, des d'aguts, des de l'hospital d'aguts, mai pensen en que aquest pacient pugui tindre un perfil. No sé si, a veure, la pregunta és, hi ha algun perfil determinat de pacient que nosaltres direm, bueno, té més perfil d'anar a una Goodman o no té una Goodman, o no som nosaltres els que direm, bueno, per l'edat, pel pronòstic que pot tindre... Nosaltres el que hem fet sempre ha sigut derivar-lo amb un informe i ens han acceptat o no ens han acceptat el cas. En els dos casos ens han acceptat el cas. Mira, la resposta és molt senzilla. Per edat sí que hi ha una limitació i està al voltant dels 50 anys. Sí. 50? Sí, bueno, 50 depèn una miqueta, sí. Una miqueta més, però aquesta sí una miqueta ratlla. L'altra cosa que sempre hi ha, i a casa nostra el que sempre està obert és que es pugui fer una valoració i dir aquest sí, aquest no, aquest ens toca, aquest no ens toca, depèn de la complexitat o de les possibilitats de fer la rehabilitació. I en aquest aspecte hi ha un altre fet que ens marca, que és important i en el qual nosaltres també juguem potser a vegades un paper, i és fer aquella història que normalment ens oblidem, que és la història familiar i social que hi ha al darrere. Perquè el pacient, per la seva lesió, pot tindre unes possibilitats, però el que no tindria sentit és fer un tractament d'alta intensitat i molt costós amb unes possibilitats limitades d'independència si després ha d'anar amb un recurs institucionalitzat, digue-li, d'alta dependència també, perquè no té on anar. És a dir, que tot el projecte gira en l'entorn del pacient, la seva edat, la seva lesió, la seva gravetat, la seva complexitat i les seves circumstàncies sociofamiliars. Claro, què és el que et diria? Probablement, n'estic orgullós. Vam ser capaços de reinsertar familiarment un dany cerebral sever, un traumatisme crani encefàlic, al Kazakhstan. No sé si es viu. D'acord? El pacient... Però és que, clar, el vam poder fer tornar a casa seva amb una república centroasiàtica, on no sé si hi havia ni tan sols electricitat. Que a vegades puguem fer coses extraordinàries, a mi em sembla que això va ser una disbauxa total. Però és que hi havia d'altra possibilitat. Nosaltres, en el moment que rebem, nosaltres no sabem tampoc, bé, podem tindre una idea de quin serà el pronòstic o no, pensant en la lesió que té això, però clar, no sabem ben bé fins on arribaríem si tingués una atenció més especialitzada. Aquí és on et puc oferir. Diu, si el tens aquí, te'l vinc a veure, ho parlem, ho expliques tot, parlo si convé amb la família... Clar, si jo aquest recurs no el coneixia, aquest recurs teu. Aquest és el nostre recurs. Clar, perquè jo el que faig...
No, ja no. O sigui, si, aquest... Sí, primordial. Segur. Ictus, eh? Ictus. Clar. Sí. De quan? Sí, és que... És que les malalties avui en dia no tenen edat, per això et dic que la nostra patologia i la causa... Clar, no, evidentment. Però nosaltres, jo no coneixia aquest recurs, nosaltres el que fem és fer un informe, sí. A nivell multidisciplinar ho valoren, clar. Però ja ens valoren directament un ingrés o no un ingrés, quan jo penso que igual seria més normal, no? més lògic que primer valoressin si realment... És la valoració. Més que l'ingrés és la valoració i a partir de la valoració decidim, perquè igual llavors on... Nosaltres podem dir que no o que pot ser sí, igual podem negociar i pactar una valoració d'una setmana perquè nosaltres puguem decidir amb més coneixement si es pot fer alguna cosa més o no. Però sempre partint de que darrere tinguem una història social o d'entorn i tinguem molt clar... Sí, això sempre ho donem, ja ho passem, sí. Ja posem, directament. Sí. Això ja ho posem directament, sempre. Sí, però ho poseu, però vull dir, això no, però ho fem. Bueno, ja ho fem, jo confio plenament en vosaltres. Ho fem, però no sempre passa això, encara que ho posin fins i tot per escrit i signat davant d'un notari. Ja. Bueno, aquesta és la pregunta meva, perquè sembla que algú no pensi mai, en aquest referèndum. Pare. Si no ho fem. Sí, no, m'imagino que sí, però la nostra zona, me dona la impressió a mi, la meva. La nostra zona ens dona la impressió de que no, perquè hem rebut realment gent jove. Almenys a nivell compensatori. Vosaltres teniu la possibilitat global. No? Nosaltres, sí. Per fer una visita rehabilitada, per fer una visita no sé qui, mesos, no sé què, i bueno, tenim que... I va passant el temps, possiblement, de més facilitat de recuperació i no aconseguim res. Sí, adaptada. Clar. Va, sí. Una cefalopatia per va cobrar associada a SIDA. Està confortable. Vale. Ens el mirarem amb més carinyo encara, sàpiga que és vostre. És igual, com més complicat, com més important és el repte, més ens agrada. No, encara que no tingui un perfil, el que no és mai un no total, és un no, però amb què et puc ajudar. L'única cosa que sí que us diria, evidentment, amb un ictus, com més passa el temps des de l'audició, menys possibilitat tenim d'allò. Vull dir, a veure, un ictus, encara que sigui jove, després de 2 anys d'estabilitat, no té massa, moltes vegades massa sentit fer un tractament rehabilitador intensiu, però potser sí que podem plantejar uns objectius mínims que potser alguns es poden realitzar d'alguna manera i d'altres es poden realitzar amb un entorn de proximitat com sou vosaltres. És a dir, que el motiu bàsicament és la consulta i la possibilitat hi és sempre. I a partir de la consulta treballarem junts. Thank you.
i abans eren només que estaven en el llibre i volen les coses més. No, et dono el telèfon. Et dono el telèfon directament perquè és públic. Però és el 93-497-7700, extensió 2271, 2271 del telèfon de Goodman. Però si no entres a la web i trobaràs directament a web.goodman.com i trobaràs a Trada del Pades. I teniu targetes, telèfon, on deixem un grapat aquí del nostre equip. Anem a dir que aquesta targeta potser no l'havia vista jo encara. A 16, sí. Les sigles no importen, és igual, fem el mateix que fem abans amb les mateixes condicions encara que ens hagi canviat el nom. No ho sé, però si està per arriba seguro que sí. Vale. Bueno, sería saber un poquito el tema cuando se acaba ya la rehabilitación activa, cuando acabamos el servicio sanitario y pacientes que el destino al alta, por ejemplo, es un domicilio, nosotros en los casos que creemos convenientes hacemos una valoración del domicilio y bueno, me gustaría saber si quizá a lo mejor en un caso complejo tendríamos la posibilidad de ponernos en contacto con vosotros para valorar este domicilio. Totalmente. ¿Sí? Sí. Muy bien, muy bien. Y por ejemplo, el tema de la silla de ruedas que habéis comentado, nosotros hace poco hemos conocido una unidad que hay en Barcelona, se llama la UBI, la UTAC. Entonces, bueno, nos han ofrecido también asesoramiento en el tema de cadiras de ruedas con adaptaciones específicas y era por saber si vosotros esto también lo hacéis, el tema de también, subir a... Bueno, con UTAC, con BJ también trabajamos mucho, Sirius Barcelona también. Sí, sí, sí. Lo único que la UTAC puede llevar de productos, no más. Claro, todo esto. No, vale. Vale, perfecto. Sí, nosotros tenemos muchas cosas allí porque tenemos sala de informática donde tenemos muchos accesorios para poder probar, pero claro, de todo no disponemos. Vale. Entonces, nosotros con quien más trabajamos, en que nos deja el producto es BJ, pero vale. Si podéis tirar de UTAC, perfecto. Pero para valorarlo. Sí que podríamos venir, un domicilio, tal. Nosotros ya normalmente, lo que hace la terapeuta del equipo nuestro es valorar el domicilio. Previo al alta, normalmente Barcelona y alrededores. Claro, ir a todos los domicilios, pero en algún caso complejo, como si lo fuera. Vale. Si, no, Lleida, o sea, si son de fuera de islas puntual, o así, en no, planos. No, no, vale, sí, vale, sí, planos. No me lo pagan aún. Montas en tu bodega, si no busqué dos pacientes, entonces mandamos a sala de domicilio y me quedo contigo. Sí, no, claro, es más. Alguna pregunta més? Tanquem aquí la sessió. Francesc Xavier, Helena, Sara, moltíssimes gràcies i esperem que sigui l'inici d'una col·laboració. Eh?